Moltes gràcies, senyor Bernat Villarroya. Ara té la paraula el representant d'Esquerra Republicana de Catalunya, el senyor Pep Clar. Pep Clar, vostè té la paraula. Moltes gràcies, bon dia. Bé, pel que fa, i també per no repetir arguments que ja s'han dit, pel que fa a Esquerra Republicana, dir que possiblement nosaltres estem en el lloc que des de fa 76 anys hem mantingut en aquest Ajuntament, amb interrupcions òbvies pel temps en el qual ens han faltat les llibertats, però sempre hem estat aquí donant la cara, no amagant-nos i dient les coses que pensàvem sense tenir res més en la ment i en els nostres objectius que el que hem cregut en cada moment que era millor per Vilafranca. Així vàrem començar la legislatura, vàrem donar una oportunitat al Partit Socialista i li van donar suport perquè pogués tirar endavant aquelles polítiques que vam acordar a proposta també del Partit Socialista, a proposta d'altres grups i també d'Esquerra Republicana. Com tothom sap i hem repetit moltes vegades, ja des del maig del 2007 vàrem començar a veure que les coses no anaven bé. I vàrem fer unes manifestacions en privat, però també públicament, de manera que poguessin, si volien, esmenar aquest rumb, aquesta situació que ens portava a una excepcionalitat política a Vilafranca. Hem valorat que això no s'ha produït pràcticament a la pràctica mai, i de paraula fa un parell de setmanes o 3. Amb això el que volem dir és que a partir d'aquí nosaltres vàrem obrir-nos a altres possibilitats per arribar a acords per poder tirar endavant Vilafranca. I hem dit també públic i privadament, no tan sols l'Ajuntament, no la situació particular d'un grup o d'un altre grup, sinó Vilafranca del Penedès. I pensant el que era millor per Vilafranca del Penedès, havíem de fer alguna cosa per intentar solucionar la situació del seu Ajuntament. I per això, repeteixo, no ens vàrem amagar, vàrem acceptar la responsabilitat que tenim i vàrem participar i hem arribat a un acord que nosaltres sí fem nostre, que nosaltres sí recolzarem per tirar endavant aquests 2 anys que queda de legislatura a Vilafranca. Dit això, dir que per si encara hi havia algú que tenia alguna esperança o dubte sobre com actua el Partit Socialista, doncs dir que darrerament ens han repartit una carta oberta a tot Vilafranca en la qual el que fan és que, podríem dir que exactament el mateix, tinc aquí la nostra carta oberta o el butlletí d'Esquerra Republicana, on es fa un balanç del 2008, aquí es fa un balanç de 2 anys de legislatura, on s'apunten aquells projectes fets per Esquerra Republicana a l'Ajuntament, aquí s'apunten els projectes fets per l'equip de govern _PSC de Vilafranca, això sí, amb col·laboració d'altres grups, i on es fa una crítica, jo diria, partidista i política que no toca a un alcalde i a un ajuntament, perquè és l'Ajuntament de Vilafranca el que signa aquest butlletí. Per tant, si hi havia algú que encara tenia dubtes si realment aquesta mà estesa, aquest canvi de rumb anunciat de paraula era creïble o no era creïble, penso que amb tan sols un mes ja podem afirmar que no és així, no és un canvi de rumb creïble. No ha necessitat més que un mes per demostrar-ho. Nosaltres entenem que queda sobradament demostrat i acreditat amb aquest tipus d'actuació, saltant-se la normativa municipal que obliga a que una comissió d'informació vetlli per quins són els continguts que es publiquen i es difonen des de l'Ajuntament i el que és més greu, i també voldrem assegurar-nos que aquest Ajuntament depuri les responsabilitats que toqui, tampoc no sabem a dia d'avui com s'ha fet, qui l'ha fet i quan ha costat aquest butlletí, cosa que requerirem del proper equip de govern la informació al respecte. Per acabar, només mencionar que darrerament hem fet un reconeixement i parlava d'aquests 76 anys d'història d'Esquerra a Vilafranca, doncs darrerament hem fet un reconeixement a un regidor i volia 76 anys després repetir unes paraules que va fer en aquest consistori. Estava parlant de la defensa de la vegueria del Penedès,
defensa que en un moment de crisi és més necessària que mai, perquè ens dona oportunitats econòmiques que no tenim a dia d'avui. I ell ho deia amb aquestes paraules, que defensava aquesta bequeria, estic parlant del regidor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Salvador Menderes i Torrent, i deia, no com a cosa localista, sinó cercant l'assentiment popular de la comarca tota, el que podria contribuir a afermar la de la Catalunya autònoma. Per tant, i amb menys paraules penso que és impossible de descriure, és el que fem des d'Esquerra, participar de l'Ajuntament de Vilafranca i del Penedès, és aquesta la nostra manera de participar en la política de tota Catalunya. Gràcies.